La molt bona tarda, a partir de l'abril podran circular pel carril Busbau de la C-58 els vehicles amb només dos ocupants. Això ha decidit la Generalitat després de constatar el poc ús que de moment està tenint aquesta infraestructura. De seguida els hi expliquem, abans altres notícies al sumari. Un protocol permetrà actuar a la policia municipal en els aparcaments quan es detecti que vehicles no autoritzats ocupen les places d'estacionament reservades per a persones amb discapacitat. Presenten el nou centre de documentació sobre la història de la tècnica i el patrimoni industrial del mnac -TEC. Ocupa l'espai de l'antiga biblioteca i porta el nom de l'historiador Jordi Nadal. 31 restaurants de la comarca participen a les terceres jornades del Sigró Menut. La iniciativa vol recuperar els productes tradicionals i atraure el turisme a la ciutat amb menús que van dels 15 als 35 euros. El govern català ha decidit canviar les condicions per poder utilitzar el carril busbau de la C58. Fins ara només hi podien circular els autobusos, els vehicles amb tres o més ocupants, taxis, motos, vehicles per a persones amb mobilitat reduïda i vehicles ecològics. A partir de l'abril també ho podran fer els cotxes amb només dues persones. I és que les previsions que la Generalitat havia fet abans de la seva inauguració, uns 8.000 vehicles diaris, no s'estan complint. Des del 29 d'octubre només l'han fet servir 2.000 vehicles al dia. El govern també està estudiant la possibilitat que el carril Busbao només es pugui fer servir en sentit d'entrada a Barcelona. Actualment aquesta infraestructura, que va costar 80 milions d'euros, està oberta de dilluns a divendres de dos quarts de set del matí fins a la una en sentit Barcelona i de quatre a les deu de la nit en sentit Vallès. <'ha de fer -ho> Continuem amb temes de mobilitat. L'estacionament de vehicles en places reservades per a discapacitats sense disposar de la targeta que ho permet és una pràctica habitual, sobretot en centres comercials. Per evitar-ho i actuar en cas que hi hagi una infracció, l'Ajuntament, amb el suport de la Taula Local de la Discapacitat, ha desenvolupat un protocol des d'ara, les persones discapacitades comptaran amb una nova eina que els ha de permetre millorar la seva mobilitat. Un protocol permetrà actuar a la policia municipal en els aparcaments de centres comercials o d'oci i centres de treball quan es detecti que vehicles no autoritzats ocupen les places d'estacionament reservades per aquest col·lectiu. Abans de l'actuació del cos policial, la persona que detecti la infracció podrà informar-ne l'establiment, que farà dos avisos per megafonia perquè es retiri el vehicle. La iniciativa és fruit del treball de la Comissió d'Accessibilitat de l'Ajuntament de Terrassa, amb el suport de la taula local de la discapacitat, que en diverses ocasions ha denunciat aquesta pràctica cada cop més habitual. El document es farà arribar en els propers dies a les empreses que tenen aparcaments d'ús públic. Hi ha centres com el Parc Vallès doncs, que realment han col·laborat molt en, en evitar que aquestes places destinades doncs, a persones amb dificultats d'accessibilitat doncs, no les ocupi ningú més i tenen una persona doncs, allà vigilant-ho però d'altres centres doncs, que és més difícil doncs, quan una persona que necessita estacionar en aquests llocs arriba i no pot estacionar no sap què fer perquè difícilment podria estacionar en un altre lloc per tant hem establert una mica un protocol d'actuació perquè aquestes, aquests centres eh, i penso que se però també actuïn en favor doncs, que aquestes places quedin buides per les persones que ho necessiten i aquí van destinades. Llavors hem parlat amb alguns responsables encarregats d'aquestes grans superfícies per poder entendre i anar tots junts a una, per conscienciar a tothom que l'accessibilitat és per a tothom i sobretot utilitzar el sentit comú i la humanitat. No? Perquè ja que hi ha en aquestes places reservades, doncs, que estan adequades, doncs conservem-les i són per persones amb mobilitat reduïda. L'incivisme a l'ús de les places d'aparcament reservades per a persones amb discapacitat és un dels temes que s'ha tractat aquest dimecres a la reunió de la Comissió d'Accessibilitat. A la trobada també s'han debatut qüestions relacionades amb la supressió de barreres arquitectòniques que sovint impedeixen l'accés a comerços i cinemes a les persones amb mobilitat reduïda. L'Ajuntament de Terrassa continua reclamant a la Generalitat els 21 milions d'euros que li deu. Aquest impagament està generant tensions en la tresoreria del consistori i podria fer perillar el seu compromís de pagar factures a 40 dies, com ho està fent fins ara. La Generalitat deu més de 21 milions d'euros a l'Ajuntament de Terrassa. Aquesta situació fa que el consistori hagi de finançar un deute que es va acumulant i que no ha parat de créixer en els darrers anys. A finals del 2010, el deute era d'entre 9 i 10 milions d'euros. Segons un comunicat, aquest augment dels impagaments està generant tensions de tresoreria municipal, tot i ser un ajuntament amb una situació econòmica solvent i sanejada, que ha permès mantenir fins ara el compromís de pagament de factures a 40 dies i amb la previsió de reduir el termini a 30 dies. Si es manté aquesta situació, argumenta el consistori, es posarà en perill la viabilitat d'aquest compromís. L'Ajuntament afegeix que la manca de resposta per part de la Generalitat davant d'aquesta situació encara agreuja més l'equilibri econòmic de les arques municipals, ja que el fet d'haver de finançar el deute actual s'hi afegeix la falta d'uns compromisos clars amb dates de pagament, cosa que dificulta qualsevol previsió financera a mig termini. Segons un comunicat municipal, els més de 21 milions d'euros que la Generalitat deu a l'Ajuntament corresponen a diversos serveis i projectes municipals com serveis socials, educació, foment de l'ocupació, habitatge o el pla de barris de la Maurina. A més d'aquests, l'import pendent també afecta la Fons de Cooperació Local 2011 i 2012, el programa de continuïtat del districte segon, les obres de la nova seu de l'arxiu comarcal i el centre d'arts escèniques, entre altres serveis. Avui, Manuel Bustos torna a exercir les seves funcions d'alcalde de Sabadell, dos mesos després d'apartar-se del càrrec de manera voluntària i temporal. El 4 de desembre, una setmana després que esclatés el cas Mercuri, Bustos va designar per decret Juan Carlos Sánchez, aleshores tercer tinent d'alcalde, com a alcalde accidental, una funció que ha exercit fins aquest dimecres, quan ha expirat el decret. Bustos torna just dos dies després que el ple aprovés la substitució dels càrrecs a fer electes i imputats en el cas Mercuri de les seves responsabilitats públiques. Al gener, el ple ja va reprovar l'alcalde i els tres regidors imputats. Bustos ha tornat a l'alcaldia amb una visita d'obres i una reunió amb altres regidors sobre temes socials. L'alcalde insisteix en la seva innocència i assegura que no s'ha demostrat el contrari. Que considero injust que els mitjans de comunicació, i els tertulians i molta gent, estiguin posant al mateix nivell aquesta situació que d'altres que s'estan produint a la resta de la política i d'Espanya. Porque yo, He notado la confianza de los que siempre me la habían otorgado, de los que nunca me la habían dado. No la puedo esperar ahora. Pero de las personas de buena fe que siempre han confiado en su alcalde de los gustos, hoy la sigo sintiendo. Y es posible y es verdad que algunas personas de buena fe, debido a todo lo que está pasando hoy, tengan desconfianza no conmigo, sino con la política y los políticos. Y lo lamento. Yo trabajaré para que la recupere. Magatzem Serra tanca les seves portes. L'emblemàtica botiga de cortines i roba per a la llar no ha pogut competir amb altres establiments com ara IKEA o Leroy Merlin i deixarà de vendre després de quatre dècades dedicades al comerç. Magatzem Serra, l'emblemàtica tenda de cortines i roba per a la llar de l'Avinguda del Vallès de Terrassa, tanca les seves portes després de 40 anys. Magatzem Serra havia arribat a tenir dos espais, la tenda de l'autobús anglès, que va tancar l'any 2009, i la cara ho farà també situada a la mateixa avinguda. Segons expliquen els responsables de l'empresa, la decisió de tancar ve donada pel descens de vendes des de 2007, com a conseqüència de la crisi econòmica. Hi ha, però, d'altres causes, com el fet que el mercat ha evolucionat i el consum de productes per a la llar s'ha reduït, afegint la incorporació de nous i importants operadors. Els propietaris de magatzems Serra responsabilitzen directament la baixada de les vendes per l'entrada a la comarca d'establiments que han apostat pel mateix sector, com ara Ikea, Leroy Merlin, Aquí, Carrefour i Eroski. La tenda de cortines i roba per a la llar se sent impotent per ser competitiva en els preus que ofereixen aquestes grans cadenes. Magatzem Serra iniciarà aquest dissabte el procés de liquidació de la botiga amb articles rebaixats fins a un 50%. Rubí vol atreure noves empreses als seus polígons. Per això ha dut a terme un pla de xoc per millorar els accessos, la imatge i les telecomunicacions d'aquestes zones empresarials. L'Ajuntament de Rubí va destinar el 2012 360.000 euros a millorar els 11 polígons que té la ciutat. S'hi han fet treballs de desbrossament d'herbes i poda d'arbres, asfaltat de carrers, millora de la senyalització i arranjament de voreres. Les actuacions són fruit del pla de xoc de polígons d'activitat econòmica, que a la vegada forma part d'un conjunt de mesures extraordinàries contra la crisi. Amb aquestes actuacions, l'Ajuntament ha volgut posar al dia els polígons per millorar l'atractiu de Rubí per atraure noves empreses. Per detectar les necessitats d'aquestes zones industrials, ha comptat amb la col·laboració de la SACOT. El que volem és que hi hagi activitat econòmica i, per tant, les empreses que estan a la nostra ciutat continuen a la nostra ciutat i tinguin al·licients per continuar, perquè la imatge cada dia és més important quan venen els clients a les empreses, una bona imatge de l'entorn on estan ubicats i també perquè volem que vinguin altres empreses cop que hem marxat i ja han tancat moltes empreses, que vinguin altres empreses a, a la ciutat, perquè és l'única manera de generar ocupació, que, que siguin empreses aquí a la nostra ciutat. Invertir en polígons és, és invertir en Rubí, és invertir en que les empreses de Rubí funcionin millor, és invertir en que els treballadors de les empreses de Rubí, que majoritàriament són els rubinencs o els residents de Rubí, tinguin millor qualitat eh, a, a les seves empreses i evidentment és una inversió que reverteix, eh? o que ha de revertir l'Ajuntament, perquè com més empreses siguem, com millor treballem les empreses de Rubí, se'n beneficiarà l'Ajuntament i bueno, diríem que tota la societat rubinenca se'n surt beneficiada. Uns bons accessos, una bona imatge i unes bones telecomunicacions són les prioritats dels empresaris de Rubí. L'alcaldessa Carme Garcia considera que Rubí ha sabut conservar l'esperit industrial que l'ha caracteritzat les darreres dècades. En canvi, assegura, moltes ciutats han volgut fugir d'aquest model i ara se'n penedeixen. El Partit Popular va pagar 18.000 euros a la família de Francisco Cano, regidor de l'Ajuntament de Vila de Cavalls, assassinat per la banda terrorista ETA l'any 2000. Així consta en els papers de l'extresorer del partit, Luis Bárcenas. I així ho ha confirmat, segons el diari El País, la vídua de l'Adil, en Carna Oviedo. El pagament es va realitzar pocs mesos després de l'assassinat del regidor en concepte d'ajut econòmic perquè la vídua i les dues filles adolescents poguessin sortir endavant després de quedar-se sense el principal sou que provenia dels ingressos de la víctima. Els papers de Bárcenas registren un abonament de 18.000 euros, 3 milions de les antigues pessetes, el juliol del 2001. La UNCET, l'Escola de Negocis de Terrassa, ofereix tres nous cursos de postgrau. És la primera vegada que programa aquests estudis al febrer. Són cursos adreçats a professionals financers en actiu que volen millorar els seus coneixements. Paral·lelament, l'escola ha engegat un concurs a la seva pàgina de Facebook. La UNCET ha programat per la primera vegada cursos de postgrau al mes de febrer. N'ofereix sis, tres dels quals són nous i pertanyen a l'àrea financera. Es tracta de control de gestió, assessorament fiscal i direcció financera. Aquestes titulacions se sumen a les de màrqueting i vendes, desenvolupament directiu i gestió del talent. Començaran a mitjans de febrer i acabaran el mes d'octubre i oscil·len entre les 150 i les 170 hores lectives. Aquests cursos estan pensats per a professionals en actiu que volen millorar els seus coneixements. Es caracteritzen per la seva alta especialització i per donar resposta a les necessitats de les empreses de la comarca. Bàsicament, aquests postgraus el que, que s'ha pretès són dos elements essencials. Un és donar una formació molt especialitzada. Eh? Jo diria que, a diferència d'altres anys, el que, el que es fa és individualitzar les àrees de coneixement per poder realment aprofundir molt més i, segona, dotar-los, a més a més, d'un equip docent realment potent. D'altra banda, l'ONSET ha obert un sorteig al seu compte de Facebook per apuntar si cal presentar una idea per a un millor futur empresarial. La millor valorada pel jurat guanyarà una beca valorada en 4.620 euros per cursar el grau en Administració i Direcció d'Empreses. La data límit per participar-hi és el 21 de febrer. El dia 25 es comunicarà el guanyador del concurs. El Club Natació Sant Andreu serà el rival de la Natació Terrassa en els quarts de final de la 27a Copa del Rei de Waterpolo, que se celebrarà entre el 15 i el 17 de febrer a les instal·lacions de l'Atlètic Barceloneta amb motiu del seu centenari. El sorteig es va celebrar a dilluns a l'entitat marinera. L'entrenador agarenc de Ninar ha afirmat que l'atzar ha somrigut en natació perquè si supera els andreunencs, en quarts s'enfrontaria al Canoe o al Barcelona en semifinals. El Museu de la Ciència i de la Tècnica, ubicat a Terrassa, obre el nou centre de documentació sobre la història de la tècnica i el patrimoni industrial Jordi Nadal. Aquest dimecres s'ha inaugurat aquest nou espai, situat a l'antiga biblioteca del NACTEC. El cèlebre historiador i la veu més autoritzada en història industrial, Jordi Nadal, dona nom al nou centre de documentació sobre la història de la tècnica i el patrimoni industrial del Museu Nacional de la Ciència i la Tècnica. El remodelat espai de l'antiga biblioteca del museu és el resultat de la compra i les donacions d'una gran quantitat de llibres, documents escrits i material audiovisual, molts dels quals assessorats per Nadal o escrits directament per ell. A la inauguració d'aquest dimecres al vespre hi han participat representants de totes les institucions implicades, així com l'insigne historiador, alumne avantatjat de Jaume Vicenç Vives, que ha recordat que el fet diferencial català és perquè Catalunya és una societat industrial. Si som diferents, si tenim tant orgull i tant problemes amb els altres, és perquè hem format una societat industrial. I societat industrial vol dir una societat amb uns interessos diferents. No són els interessos de la ciutat agrària que tradicionalment han triomfat i s'han imposat a Madrid, sinó que els nostres demanen unes normatives diferents. Tenim aquí una font extraordinària de documentació i coneixement sobre la història industrial de Catalunya, que vol dir d'Europa i també del món. Una història industrial en la qual Terrassa ja ha tingut un paper molt destacat des del segle XIX i que està magníficament simbolitzada per aquest antic vapor que acull un dels grans museus nacionals del nostre país, un museu en xarxa repartit per tot el territori. L'acte també ha servit perquè la ciutat acomiadi el fins ara director del NACTEC que es jubila. Amanida de tèbia de cigrons o cigrons saltats amb xipirons de la costa. Són alguns dels plats que es poden menjar en les terceres jornades gastronòmiques del cigró menut de Terrassa. Una trentena de restaurants han elaborat menús amb aquest llegum ballesar. Són cigrons menuts amb cancel·lada i s'han servit aquest dimecres a la tarda a la Masia Freixa en la presentació de les terceres jornades del cigró menut de Terrassa. Aquest any, 31 restaurants de la ciutat i comarca, 5 menys que la passada edició, participen a la festa gastronòmica que aposta per recuperar els productes tradicionals i atraure el turisme de la ciutat. Les jornades permeten provar plats com el timbal de cigrons, l'amanida tèbia de cigrons o els cigrons saltats amb xipirons de la costa, en menús que van dels 15 als 35 euros. Les tecnologies incorporen aquest any a un itinerari que mostra el millor de la gastronomia local. La gastronomia terrassenca és un d'aquests exemples de com es poden aprofitar intel·ligentment les oportunitats i treure el màxim profit social, social i a la vegada econòmic, d'allò que tenim, d'allò que sabem fer, d'allò que coneixem i també compartim. La gran novetat és que hi ha una app gratuïta que en els telèfons d'última generació es pot descarregar agonyant tots els restaurants que participen a la ruta amb el seu menú i també hi ha un codi QR que segueix també la, la ruta. Uh, hi haurà un premi, tota la gent que tingui l'aplicació i que segueixi la ruta tindrà un premi amb, amb un circuit d'espa. El cigró menut és un llegum tradicional de la comarca recuperat des de fa 3 anys per la cooperativa agrària de Sabadell com a producte de proximitat i diferenciat de la resta de cigrons. Altres productes terrassencs recuperats, alguns dels quals incorporats en aquests menús, són les botifarres terregada i de músic, la mongeta del ganxet o els olis d'ull estrell, entre d'altres. Avui és dijous gras i per celebrar-ho, més de 600 nens de diferents escoles de Terrassa han participat en una festa infantil al Parc de Sant Jordi. Malgrat el fred, els petits ja han començat a disfressar-se i preparar-se per al Carnestoltes. Bosses de colors, llaços i gomets s'han convertit en disfresses improvisades aquest dijous al matí al Parc de Sant Jordi. Alguns vestits eren ben vistosos, d'altres, de tall més minimalista. Tot depenia de la traça, de l'enginy o del gust dels dissenyadors, que en aquest cas han estat els nens i nenes que hi han celebrat la festa de dijous gras, organitzada per la Societat de l'Ambut com a preàmbul del Carnestoltes. En conjunt, 650 participants de 10 escoles de Terrassa, ben abrigats per fer front al fred, s'han distribuït en els diferents tallers de maquillatge i disfresses, animació infantil i contes, a càrrec de Sara Fuente. La ciutat de l'Ambut, cada dijous gras, organitzem una festa infantil en la que participen les escoles de Terrassa i el que intentem és començar a preparar els nens pel carnestoltes, amb tallers de disfresses, tallers de maquillatge, de màscares, perquè ja vagin fent una miqueta d'ambient. Els més quiets han observat amb atenció la representació teatral amb titelles. D'altres han preferit el racó de lectura, habilitat just al darrere de la masia freixa. Per als creatius, el taller de màscares i el de disfresses s'han convertit en el seu particular estudi de confecció. Jo crec que el de maquillatge és el que els hi tira més, sí. És dels que... aquí sempre hi ha més cues. I de totes les possibilitats, sembla que la màscara de man ha estat la més sol·licitada almenys aquest dijous, perquè segur que molts d'aquests nens i nenes tenen ben preparada la disfressa que lluiran durant el cap de setmana i segurament a la rua infantil de diumenge. Per no haver de comprar una disfressa cada any i anar acumulant-les a casa, a Castellà del Vallès han sorgit una iniciativa per intercanviar les disfresses entre els nens. La ludoteca Les Tres Morenes, Moreres, porta sis anys amb aquesta campanya oberta a tot el municipi. La compra d'una disfressa per Carnestoltes suposa una despesa sovint excessiva perquè només es fa servir una vegada. A Castellà del Vallès han buscat una sortida perquè la festa no impliqui gastar-se molts diners. La ludoteca municipal Les Tres Moreres du a terme una campanya d'intercanvi de disfresses. És el sisè any que ho fan i la iniciativa és oberta a tot el municipi, siguin o no usuaris de la ludoteca. Els interessats duen una disfressa o un complement que ja no utilitzen, com perruques, màscares o cinturons. A canvi, es poden endur una altra disfressa o complement dels que algú altre hagi deixat prèviament a la ludoteca. La ludoteca és un espai de joc. Llavors, entre les moltes joguines que hi ha aquí, les disfresses són les que tenen més èxit. I al voltant de, de Carnestoltes vam veure això, que seria una bona idea que les disfresses que els nanos tenen a casa i que ja no utilitzaran més, eh, poguessin circular i es poguessin seguir fent servir per altres, amb altres nanos. El Jaume i la Carla són germans. L'any passat ja van intercanviar una disfressa i ara hi han tornat. Pues he canviat aquesta disfressa per un Pare Noel. Perquè m'agradava el Pare Noel i com aquesta disfressa no, no la feia servir, la vaig canviar. He intercanviat una de princeses blava i, i m'he portat una com aquesta, de dàlmata. Per Nadal, la Ludoteca Les Tres Moreres de Castellà també organitza una campanya d'intercanvi de joguines. Aquest any hi han participat 43 persones amb un centenar de joguines intercanviades. Amb aquestes campanyes es vol que els nens i nenes del municipi aprenguin a no acumular joguines i disfresses que ja no necessiten. Arribem al final i avui ho fem amb imatges de les grans protagonistes d'aquest dijous gras, les botifarres i les coques de llardons productes que es mengen per donar el tret de sortida a la festa del Carnestoltes. La informació continua al, al portal terrassadigital.cat i també als bulletins horaris de la Ràdio Municipal de Terrassa. Gràcies per la seva atenció i que vagi molt bé. Fins demà.